Comentate! Senyor pirotècnic, pot començar la mascleta?
impecables. Cuidado. Impresionante, magnífica esta gran mascleta de pirotecnia valenciana de llanera de Ranes. Des del primer instant fins a l'últim d'aquest impressionant terratrèmol final. Una gran mascleta del señor Crespo, magnífica esta mascleta pirotècnia valenciana. La gent és que, bueno, encara està vibrant, aplaudint, acostant-se al recinte, sense cap de dubte, per a mi, personalment, la millor que s'ha disparat des de l'inici d'aquest cicle faller. Esta nit continua també la festa de la pirotècnia perquè n'hi ha un castell de focs d'artifici en el passeig de l'Albereda a les 12 en punt de la nit. Ahí una nova cita en un castell de focs d'artifici de pirotècnia turist. I tots pendents d'esta vesprada de que ni no serà indultat per la gent, per els veïns, els ciutadans de València. A les 6:15, però ara és l'hora de recordar el millor moment d'esta magnífica mascleta.